és la part de dalt del castell sense la pinya, sense la part de sota. Després s'assaja la part de sota sense la part de dalt. S'assaja així per parts. Hem d'estar molt concentrats, perquè hem planificat assajos molt
l'exigència amb moltes proves hi ha de tenir una miqueta de ritme. Per tant, tothom ha d'estar molt concentrat. Avui tenim assaig. Diumenge, després de l'actuació de l'11 de setembre, sabeu que hem de fer dues proves aquí. Per tant, necessitarem una altra vegada estar concentrat després de l'actuació. Dimarts que ve, Barça Milan, no és que l'assaig de la qualitat. Vinga, amunt.
ja estem per feina, concentrats i callats. Entren els quins. Vinga, amunt, sisens. Dominem-ho, treballem, controlant. Ben suau, sisens, ben suau. Entren els sisens. Tenim els sisens drets. Aprovem, controlem. Hi ha tranquil·litat davant, sisens. M'encanta. Molt suau, molt, molt suau. La part de sota. Thank you.
Gràcies a tots, anem pujant a poc a poc. Com l'estada del tren que també. Vinga, gràcies al tren. Buscades. Treu. Gràcies al tot. Buscades. Treu. Primeres mans i primers laterals. Vinga, mantinguem aquesta mida forta, eh, va. Primer dalt, primer del polre, amb molta suavitat, eh, polre. Anem baixant, aquí, a poc a poc i improvisant. Òscar, anem mantenint aquest treball, eh? Anem mantenint aquest treball, perfecte. Corre, corre, perfecte, la tinc. Aquí és on anem a fer, i tu l'has de fer, eh? Vinga, anem a mirar, molta tranquil·litat. Okay, good.